Nosaltres portem la nostra verdura, som productors de verdura i d'oli ecològics i ara estem començant a fer elaborats i avui presentem tot un seguit d'elaborats amb tomàquet que hem fet nous aquest any, des de sofregit de tomàquet amb ceba, tomàquet cropelat, tomàquet triturat i el producte estrella és el sofregit de ceba ecològic que fem amb la nostra ceba i el nostre oli. Bueno, el fet de que des de l'organització se'ns va insistir bastant, no?, de que els elaboradors i productors hi fóssim, i el fet de treure des de la cooperativa tots aquests productes elaborats és el que ens ha fet el pas de dir, vale, ja té més sentit de que participem activament de la fira. Clar, nosaltres ens ho venem tot nosaltres, o sigui, fem venda directa absoluta amb tot el producte. Llavors, bueno, és complicat perquè tens un radi d'acció disminuït. Nosaltres treballem en producte ecològic, doncs, bueno, el de sempre. Saps? No pots basar-te en un producte, has de tindre una diversificació molt àmplia per intentar arribar als compradors que vulguin una miqueta de tot.